vist últimament que és un tema que es discuteix moltíssim, perquè és rellevant per les mesures de polítiques que s'han de prendre. La població es pot classificar en els malalts, per això està relativament clar, els que estan malalts del coronavirus, en els que són positius, és a dir, s'han fet un test i que ha donat positiu. Aquí ja la cosa és molt més complicada, perquè en els positius hi ha aquells que tindran la malaltia, hi ha aquells que no tindran la malaltia, perquè hi ha gent que és positiva i no tindrà la malaltia, i hi ha aquells que l'han tinguda, sense saber-ho. I bé, i per tant, aquests tres subgrups en principi s'han de tractar de forma diferent. Després estan, el tercer grup és els recuperats. Els que s'han recuperat, i aquí el gran tema és, tenen immunitat, i tenen immunitat durant un mes, tenen immunitat per tota la vida, bueno, això tampoc se sap. El quart grup són els que s'ha fet un test i ha donat negatiu. I aquest encara és més complicat, perquè hi ha els negatius correctes, bueno, correctes vol dir que efectivament tenen el virus, hi ha els negatius falsos, és a dir, que no el tenen, però que en principi tenen el virus però ha donat negatiu falsament, i després hi ha els negatius perquè el virus ha entrat en el cos de la persona molt recentment i per tant els tests que es fan està per sota del llindar de sensibilitat del test. I de nou, aquests tres casos són molt diferents i requereixen tractaments diferents. I finalment hi ha aquesta gran majoria de no testejats, de gent que simplement no els ha fet el test. Per cert, no sé si heu mirat les xifres, i ho dic ara, no sé quan ho volia dir, però ho dic ara perquè ara se'm passa pel cap, les xifres de quants positius per milió d'habitants hi ha en els diferents països del món. I veureu que Andorra és el número 1, Luxemburg el número 2 i Islàndia és el número 3. És a dir, i no és que els països petits tinguin més, sinó que són els països on han fet pràcticament molts més tests i per tant s'han descobert molta més gent. Això vol dir que en tots els altres països hi haurà moltíssima més gent que tenen el virus del que ens diuen. És suficient mirar els països petits i el cas d'Andorra és immens. Andorra em sembla que té 8.000 per milió d'habitants, normalitzat el milió d'habitants. Per tant, això no, el 8.000 no sé si és correcte, però en fi, en qualsevol cas, el percentatge dels no testejats és molt, molt diferent en els diferents països. Ja veieu vosaltres que amb aquesta classificació de la població amb respecte al coronavirus, la conclusió és que gairebé l'única cosa que poden fer els governs és confinar essencialment a tothom que puguin confinar. Perquè el fer un confinament selectiu, hi ha alguns països que s'estan posant en marxa per intentar fer-lo, però això prendrà un cert temps. El fer un confinament selectiu requereix diferenciar tots aquests tipus diferents d'aquesta classificació de la població. I això estem molt, molt lluny. Fins que no es facin tests de forma molt més massiva, això no es podrà fer. Per cert, això també toca com a conseqüència el tema de les mascarilles, perquè, de nou, les mascarilles, la situació ideal és que hi hagi per tothom i que tothom se la posi. Per a uns servirà per molt, per a altres servirà per poc, per a altres servirà per res, però això en principi, si tinguéssim mascarilles per tothom, això seria la solució. El problema amb les mascarilles és que normalment només es poden fer servir una vegada, almenys les que fan servir la gent normal, i després s'han de llençar i després s'han d'utilitzar correctament. I jo precisament avui, quan he donat una passejada,
he vist a 2 individus amb mascarilla que feien el següent. Se la treien amb els dits, que és ja una barbaritat, fumaven i després la tornaven a posar. Per tant, els dits, si havia servit la mascarilla, els dits, òbviament, estaven contaminats. I aquests dits, òbviament, acaben estant al nas, a la boca... O sigui que en aquest cas la mascarilla el que fa és empitjorar la situació. Per tant, la mascarilla, per utilitzar-la, s'ha de saber com s'utilitza. I això és molt, molt difícil que la majoria de la gent ho segueixi. Per tant, des del meu punt de vista, el confinament massiu, que és el que estan fent, el que estan seguint molts governs, en aquest moment sembla ser la cosa més segura. Atenció, això no vol dir que a la llarga això sigui la millor cosa, però és la més segura per a un polític que no vol tenir problemes a posteriori. Perquè l'alternativa radical és no confinar ningú, deixar que tothom faci vida normal, deixar que possiblement es mori més gent, però possiblement la pandèmia passi més ràpidament, perquè acabarà havent-hi la majoria de la gent immunitzada. Però, clar,